Molt bona nit i benvinguts a este partit entre el Preinvent i Units pel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet Jorge Juan, colista, en este cas, de la Lliga, del grup EB de la Lliga EVA, i en el partit en el que la veritat és que els de Units pel Bàsquet Gandia han de guanyar sí o sí. Estem avui, com cada dia, amb César Banyul. César, molt bona nit. Hola, bona nit, Marc. Una victòria necessària, evidentment. Sí, a més, perquè estem parlant d'un rival, el Nobel, del Jorge Juan, que és no vèncer la categoria, que tan sols ha guanyat un partit, curiosament fora, contra l'Infante, i bueno, perquè nosaltres ja necessitem d'alguna manera agarrar una velocitat de creuer en quant a rentabilitat de resultats, perquè tenim un clar objectiu, que és afiançar la primera posició i pensar ja sí o sí en la propera fase. Pau Fuster, bona nit. Bona nit, Marc. Ningú pot imaginar-se perdre avui el partit. No entra en les quinieles, perdre avui, la veritat. És primer contra últim i seria molt estrany que perguérem. Però bé, hem d'eixir en la mentalitat d'anar a per totes, d'intentar guanyar còmodament per a poder rotar jugadors i que puguen entrar els joves, donar més descans a titulars i passar a aquest partit. Bueno, un partit en el que no ho hem comentat, però no estarà ni Alejandro Vera ni Rafa Llopis. Dos jugadors, bueno, Vera molt important en la temporada. Llopis, en els últims partits ha tingut molta importància. Pot passar factura a aquesta situació o no? A veure, la baixa de Vera és més per precaució, perquè el rival tampoc és una exigència física dins important. La baixa de Llopis per a mi és importantíssima en el sentit que era un jugador al qual li havia costat molt entrar en la dinàmica anotadora, de la qual pues, teníem constància de que podia portar molt des de la posició de 4 obrint-se a tir de 3, i ara aquesta lesió ja de llarga durada limita un poc la seva progressió. Bueno, pues partit al cap i a la fi important per al Preinvent Units pel Bàsquet Gandia, per a seguir sumant, per a seguir confeccionant, diguem, partida sense partida, victòria amb victòria. Una de les coses que sempre ha dit el tècnic del Preinvent Units pel Bàsquet Gandia. Si vos sembla, tenim el quintet d'aquest partit, un quintet que eixirà del Preinvent Units pel Bàsquet Gandia, i el tenen les seves pantalles. Joan Hernández jugarà amb Unai Zamora, Lía McGirt, Alejandro Requena i Borja Soriano. Per a completar els 5 jugadors, Joan, Zamora, McGirt, Requena i Soriano. Els 5 jugadors que seran en el quintet d'inici del Preinvent Units pel Bàsquet Gandia. Pau Fuster, hem esperat que tenim així un problema tècnic. Pau Fuster, este quintet que els sembla? Joan, Requena, Soriano, Liam i Unai. Crec que és el més acorde a les baixes que tenim que podia traure, o sea, prou habitual. Requena està on fire, que es diu, Soriano substituint a Vera, i després això, Joan, Unai, quintet prou habitual per a clavar intensitat des d'unici, intentar traure avantatge. Bueno, un quintet, la veritat que, evidentment, no podem obviar la situació de que Vera no estarà en el quintet titular, entre altres coses, perquè la sorpresa va saltar en el partit front a Carolines, on Alejandro Vera va ser baixa d'últimíssima hora en aquest calentament en el partit front al conjunt alacantí. Però, anem a veure les coses com són. Jo no sé si esteu d'acord amb mi, però avui s'ha de guanyar encara que jugara Adrià Vives 40 minuts. Sí, no, a veure, avui s'ha de guanyar sí o sí. No es pot fallar, però això, diguem que un poc ajuda. El que no ens hem de confiar en cap moment. Evidentment. No, i els últims partits, ens ho deia Manu Herrera, no? en la jornada d'ahir, el Jorge Juan ha perdut els últims partits
A lo millor no l'últim, però sí els últims, en una distància, en una diferència. Estem 70, no? Sinó que és un equip de la categoria en la que estem. Certe, no? Sinó que és un equip de la categoria en la que estem. Certe, no? Sinó que és un equip de la categoria en la que estem. Cert és que sols ha guanyat un únic partit en tot el que portem de temporada, però ningú li pot dir al Jorge Juan que és un equip en el que, del que podríem anar sobrats, com podríem dir, sí, perquè sí. No podem menysprear a ningú rival. Sí, és un equip nou en la categoria que ha necessitat un temps d'adaptació. A la gran majoria de Novelda tenim a diversos jugadors ja a la gran majoria de Novelda. Tenim a diversos jugadors ja a la gran majoria de Novelda. Tenim a diversos jugadors ja a la gran majoria en el parquè del pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Ahí tenim, per exemple, a diversos, els que seran els cinc primers en disputar els primers minuts del pavelló municipal. Tenim a Antonio Mira, a Antonio García, a José Antonio Pujalte, a Carlos Parra. I primer valor per aquí, per al Club Bàsquet, Jorge Juan, que fa una primera internada i anota. Comença anotant el conjunt de Novelda, el conjunt del Club Bàsquet, Jorge Juan, 0-2. I ara és el Preinveni el que ataca, és Liam McGirk amb Borja Soriano, Borja Soriano que fa... Bueno, en el físic, César Pau, no hauríem de tindre problema, no? Ahí som molt superiors. Evidentment, no tenim a Alejandro Vera avui, però Borja Soriano pot imposar molt els seus centímetres i físic, perquè ja vegueu la morfologia física dels seus interiors, és un equip molt baixet, amb poca capacitat d'aguantar penetracions interiors. Amb la qual cosa això ens beneficia en el sentit que nosaltres som tot el contrari, un equip amb tresos potents com Unai, Liam, Borja Soriano. Si ves de veres que tenim la baixa d'Alejandro Vera i això també, la de Llopis, ens fa menys poderosos interiorment, però tot i aquestes baixes, ara mateix la descompensació física és clara del costat del Proinveni. No sé, César, si la baixa de Rafa, que a priori es va lesionar, recordeu, en els 9 últims segons de l'últim partit, així, en el, sí, en el nostre costat, en eixa victòria front al Calp, i no sé si podria ser preocupant per al que resta de temporada. Què sabeu? Què podem dir? A veure, com a lesió és una fractura xicoteta en el cas del peroné, segons tinc entès. Bueno, sí. No serà de no jugar ja en el que li queda de temporada, però sí que li trenca aquest ritme que havia aconseguit després de molts partits amb aportacions molt xicotetes. Clar, en un planter com el del Proinveni, que és enguany no tan gran, tan ample com el de la temporada passada, però continua sent un equip amb 11 jugadors i amb capacitat de refer-se a baixes com la de Rafa Llopis, que tot n'hi ha que dir que acabarà jugant alguns partits encara d'esta fase regular, esperem. Bueno, Requena, que està en un format espectacular, eh? Continua lo seu. Dos canastes de Saran contra Tadak, una recuperació, està molt bé. I ara falta... Molt justa, no? De Requena, sembla... però sí, no estava ni tocant-lo. Sí, no. Ha tocat el bloc. Jo penso que, bueno, si el nivell de les faltes és este, a nivell físic, uf, conforme juga el Proinveni, anem a tindre molts problemes. Bueno, un partit que a priori és favorable per al conjunt gandià, 6-2 per al Proinveni Units. Cap que no sap amb qui jugar, juga amb Bombina amb qui? Amb Unai Zamora que alça el cap, que no sap amb qui jugar, juga amb Borja Sorquí. Amb Unai Zamora que alça el cap, que no sap amb qui jugar, juga amb Borja Sorquí. Amb Unai Zamora que alça el cap, que no sap amb qui jugar, juga amb Borja Soriano. Borja Soriano, que juga, que combina amb Requena, que avui té molta confiança. 4 segons.
Fa el seu passe amb Joan. Joan llança i baló finalment per al Novelda, per al Jorge Juan. Ha sigut un atac on hem vist com el Novelda tancava molt files al voltant d'Unai quan ha rebut, també de Borja, i no hem sabut circular-la cap a l'exterior i buscar un clar tir exterior en avantatge. Ahí podem fer molt de mal. Bueno, baló per aquí, baló per al conjunt de Novelda. La dirigeix l'atac, en este cas Guillermo Baeza, que era el que anotava en el contraatac rapidíssim del club bàsquet Jorge Juan. I ara ataca el primer unit pel bàsquet, canvia. El Liam McGirk, Liam, ho intentava amb Unai, finalment seran peus de Pujalte. Peus de Pujalte, cert és. L'equip a la cantina. Bueno, estem en una jornada, Pau, César, en la que no podem negar que estem amb dos condicionants. Un, juguem contra el colista. Dos, hi ha molta activitat fallera el dia d'avui i l'assistència ara mateix al pavelló és de 366 persones. Però a mi el que més em preocupa de la baixa assistència, que es pot considerar també normal fruit d'aquesta intersecció entre falles, bàsquet i festa i calor, sí, és la baixa dels incondicionals del Bigotet. Això m'arriba al cor i no el seu perdone, per molt que el Puchero, el Paso Doble, tot el que vulgueu, això, una penya inqüestionable i del taranà cachondo que tenen els Bigotets, això és una falta, una absència que pesa molt. Cert és. Com? Que ni olvido ni perdono. Ni olvido ni perdono. La setmana que ve l'ho direm. Cert és que la zona de tribuna, diguem, per nombrar-la d'alguna forma, està en el seu caràcter habitual, no?
amb aquestes calves de sempre, d'esta temporada, no de sempre, d'esta temporada. D'esta temporada, sí. Però sí que és de veres que es noten excessives ausències en la zona de darrere. I sí, estic d'acord amb tu, César, estic d'acord amb tu, Pau, en el que, a pesar de la situació de les falles, esperàvem un poc més d'assistència, perquè, entre altres, l'Units pel Bàsquet Gandia ha intentat portar a gent, ha intentat animar a l'afició amb eixe euro si portaves un atuent faller. Bueno, ho intentava Mateo Fernández del Novelda, sense fortuna, baló per aquí, per a Javi Soler. Javi Soler, que ha entrat, igual que Terrades, igual que Jovi, han entrat en este quintet que està ara en el parquè. I Joan ara perdia el baló. Fronta Antonio García. I un Joan al que encara no hem aconseguit veure la seva millor versió, aquesta versió de la temporada passada. És de veres que problemes en físics se'l van fer parar en desembre. També ha estat preparant-se oposicions. Tot això ha sigut un caldo de cultiu, també el tipus de temporada que estem vivint, que és una lliga regular i no com la passada, que van haver que anar a pujar graons cap a l'excel·lència física i tècnica. Enguany no ha tingut aquesta progressió per els motius que estem comentant. I bueno, és moment que queden dos mesos, més o menys, per a la fase, i esperem que Joan siga el gran base que és i que va demostrar la temporada passada. Bueno, el Joan que necessitem, perquè clar, una vegada arriba eixe moment crucial de la temporada en el que ens donem per incluïts, no?, eixa zona o eixe moment de la fase d'ascens, jo crec que tots esperem al grandíssim director d'orquestra de l'Units pel Bàsquet. Sí, en un equip d'aquest perfil, Joan és molt important. És de veres que Javi Soler va emprendre la batuta de dirigir l'equip i sobretot d'anotar en els moments de la seva absència o del seu baix nivell físic. Per tant, un punt a favor de Javi Soler, que ha demostrat que en els moments difícils se li pot exigir més. Bueno, queden 2:43 per a este, per al final d'este primer període. 14-9 va guanyant el Proinveni, Units pel Bàsquet Gandia. Baló per al conjunt d'Alacantí, per al conjunt de Novelda. És Rodrigo San Martín, combinant ràpidament amb Guillermo Baeza. Primera canasta que no és de Guillermo Baeza. Molt bé. Ahí tenim a Terrades. Terrades amb un any de 3. Triple. Del Proinveni, triple de Unai Zamora, del jugador de Villalonga. I ara és Álvaro López. Álvaro amb Antonio García. Antonio García amb Rodrigo San Martín. I avui és un dia on podem trobar situacions com la que hem vist d'Unai Zamora, perquè ells van a tancar-se molt, encara que ara nosaltres estem en un equip molt baixet. El costum que tenen és de prioritzar, parar penetracions i xoc interior, i això va deixar tirs per als nostres jugadors exteriors. I és una oportunitat boníssima per a Unai, per a Requena, per a... Bueno, ho intenta també de 3 el Novelda, sense fortuna, baló per a Borja Soriano. Es nota moltíssim la diferència de físic. Marc Rodilla, que avui dispondrà de moltíssims minuts, li feia falta a Álvaro López, front a Alejandro Terrades. Jo estic mirant ara el quintet que tenim i el quintet que té Novelda, i és que la superioritat en centímetres... Però ara, sí, per exemple... Ja no. Però pot ser un equip que li faça molt de mal en el parcial. Ara, per exemple, entrarà un dels jugadors també més alts del Novelda, per intentar suplir precisament eixa superioritat física. Ho intentava Borja, de nou Terrades, sense fortuna, baló per al Novelda, baló per a Antonio Mira. Ha jugat molt bé Marc Rodilla eixa penetració amb Borja Soriano, ha esperat fins a que
tenia la línia de passe clara i ahir Borja Soriano no ha estat encertat, tampoc Àlex Terrades en el bloc. I ahir tenim en primer plano l'entrenador de Novelda, d'un clàssic, Vicente Vicent, va ser jugador durant molts anys als 690 i primera dècada del 2000, sempre allí en Novelda, era un jugador de perfil anotador. I el recorde perquè vaig tindre ocasió de en l'equip B de Gandia a jugar-me un partit molt important per a pujar a Primera Nacional. I ella estava per allí fent les seues. Bueno, ahí tenim el conjunt de la Gandia, l'únic, anava a dir un dels, però no, l'únic jugador que suma centímetres en la pintura del Club Bàsquet Jorge Juan és José Francisco Gomariz, número 34 del conjunt del Jorge Juan. Sí, que sols ha jugat un partit esta temporada. Este és el segon, no? Sí. Bueno, hauran vist que amb Borja Soriano necessitaven centímetres. És Jovi Merencio, ràpidament amb Borja. Borja es pega la volta, però sense fortuna, baló per a Sant Martín ràpidament. Per a que ho intentara també. És Antonio Mira que perdia. I triple de Marc Rodilla, Triple de Marc Rodilla. Ja ens alegra perquè és un jugador que els últims 3-4 partits no ha tingut... no és si content en el llenguatge no verbal que ens expressava. Era d'estar frustrat i, bueno, avui és un partit per a que ell puga tindre minuts, confiança, i en aquest triple jo penso que comença a agarrar soltura. Bueno, pues soltura d'un Marc Rodilla que és... que fa aquesta intentona de sumar de 3. Ara ha fet una falta absurda, perquè està fent en bonus, li dones 2 tirs lliures a... Sí, però més que d'estar en bonus, la qüestió era que a un tir de 3 votar-li, bueno, te poden treure la falta molt, molt fàcilment. Bueno, Antonio Mira que llança el primer que la nota. Sí, al final era més que res, cau quan, després de la finta, que està donat el passe. Primer llançament de Mira, el segon el falla, recupera el Jorge Juan, que llança de 3. Tablero i dins per a Mira, Tablero i dins per a Mira. Sí, jugada de 4 punts, que ens havíem anat a 9 punts i al final es queden a 5. 22-17. Per al preinvent i units pel bàsquet, Gandia. Com bé deies, estàvem en eixe 22-13 abans d'esta jugada i les coses com són. Una jugada de llançament de 2 tirs lliure en els que simplement podrien arrimar-se lleugerament en el lluminós i finalment ha sigut jugada de 4 punts per a este 22-17, César. Sí, però hem vist un proinveni que no ha gastat ni mig depòsit de gasolina en les seves accions. A mi em preocupa d'aquests partits, tinc clar que anem a guanyar, tot i que el partit s'ha de jugar i s'ha de guanyar en la pista, però me preocupa moltes voltes aquests partits, la concentració deriven de vegades en lesions i en situacions desagradables. Per tant, anem a treure el partit de la millor manera possible, resultat i tots sants i estalvis per a casa, perquè realment nosaltres comencem ja, diguem que el gran canvi a partir de la setmana que ve, amb l'última visita a domicili a l'UCAM. També hem de dir que avui estem jugant un altre partit, perquè està a les 8, comença a jugar-se el Molina Archena, un partit en el que estem implicats, per allò de que segon i tercer van a combatir a la pista i un dels dos pot quedar molt despenjat i donar-nos molt avantatge, encara que mirant i mirant resultats, quasi que el millor que li convindria al proveïment en aquest partit és que l'Archena guanyara d'un punt. Que guanyara d'un punt perquè això li donaria el triple empat al proveïment. En aquest cas estaríem parlant d'una situació caòtica per al proveïment perquè voldria dir que va a perdre molts partits, però les matemàtiques sempre és bonic tindre-les del teu costat. Home, a priori, exactament, jo crec que el Units pel Bàsquet, el que compta és que ja no perd ningú partit més, vull pensar.
a veure, tenim, per exemple, el pròxim partit una eixida complicada. No, molt complicada, contra UCAM. És l'únic partit que jo pense que realment podem dir que bueno, n'hi ha un 50% de oportunitat de guanyar o de perdre, no? Perquè les forces estan més equilibrades. Però també és de veres que després tenim tres partits, perquè ho tenia per així, tenim de lo que quedarà de jornades, ara quatre, se comptar este, les tres últimes jornades són a casa. Per tant, això és molt avantatge la que té el Proinveni a nivell de calendari. Jo crec que va ser molt complicat, encara que les visites està la de Benidorm i després Infantil i Begastri no crec que tinguin problemes de guanyar. Bueno, veurem. L'important... Primer va Infante, pot ser? Primer te rebem al Benidorm. Bueno, això, Benidorm, Infante i finalment Begastri. Lo importante es que el Proinveni sume els seus partits en victòries. Jo crec que no queda un altre 25-17 i que s'oblide un poc, no?, de la resta. Ja no tant per la seva lliga interna, per el grup B, sinó també per allò de tindre la pista a favor front a un possible enfrontament front al Llíria. Sí, això és una altra. Ara estem en avantatge respecte al Llíria. Per tant, el partit de l'UCAM és una finaleta dins de lo que podem considerar en lo que queda de temporada. No és l'UCAM Múrcia de la temporada passada ni d'altres. També és de veres que no arribarem amb tots els efectius, tenint en compte que Llopis i Vera, ara mateix, un està fora sí o sí i l'altre, per precaució, no juga avui. Per tant, anem a veure com passa la setmana, també setmana fallera, complicada, i si som capaços d'assaltar Múrcia i ja amb tranquil·litat afrontar els tres darrers partits. Bueno, més 10 per al Proinveni, 27-17 per al conjunt d'Alejandro Mesa. Tenim a Borja Soriano amb rodilla de nou, enterrades, terrades amb rodilla de 3. Segon triple per al jovencíssim base. Molt bé, no? Sí, 8-0 de parcial. Un rodilla que està veient molt bé a Borja Soriano, però este que no està ajudant-li a que puja en valoració mitjançant les assistències, perquè les dues que li ha donat en franquia no han sigut aprofitades per Borja, baix de la cistella. Sí, ara per exemple un contraatac. Era molt fàcil, però bueno, l'assistència per a que compte ha de vindre amb una cistella posterior. Però hi ha una cosa que jo crec que també afecta, no?, a aquesta situació, i és que s'impregna un equip de la dinàmica de l'altre. L'Units pel Bàsquet, en aquest cas, no podem negar que s'està també impregnant, i sense desmereixer, però s'està impregnant del Jorge Juan. Bueno, és una qüestió mental, Marc. Tu pots, com a entrenador, tractar de fer veure que este partit compta igual a efectes de classificació que qualsevol altre, perquè suma igual dos punts, però els jugadors no són tontos i el cervell de cada un té els seus mecanismes per a obrir i deixar passar la informació i tamisar-la acord a les necessitats que tens. Ara mateix nosaltres, al 50%, som molt superiors. Per això implica no estar concentrat, possibilitats de lesions augmenten i, evidentment, l'espectacle que ofereixes tampoc és el que és. Però avui t'he de dir que estan sabent llegir prou bé els avantatges que està deixant-nos el Nobel del Jorge Juan, perquè ells, torno a insistir, van a tancar-se molt perquè tenen pocs centímetres i poc pes, i això va deixar que els jugadors menys habituals puguen tirar. Marc Rodilla ja porta dos triples, Jovi ha clavat un altre triple, una i una altra, és a dir, portem quatre triples ja en molt poc de temps de partit. Bueno, pues juga ara Javi Soler, que ho intentava, però recupera el Jorge Juan, recupera Baeza, que ho intenta i sol, molt ben taponat per Jovi Merencio. Ho intenta Soler de 3. Ahí estava el rebot que acaba recuperant Parra.
La veritat és que... tenen problemes a l'hora d'acabar proper de la cistella, inclús no Hobby, dires, no Hobby està intimidant, ara mateix sembla un pivot intimidant. En aquest sí, aspecte és... tenim molt avantatge. És la falta de centímetres d'ells, perquè realment el seu ala pivot és com el nostre escolta. Sense anar més junt, ara estem sense pivot. El per què? Jo crec que també un poc és per aquesta lectura que esteu fent, no? Estem sense pivot, estem en Rodilla, Terrades, Unai, Hobby i Requena. Bueno, les accions de Borja Soriano han sigut molt blanetes i jo penso que Alejandro Mesa, tot i que el resultat no està en perill en aquests moments, no ha de consentir tampoc que el nivell baixi tant, no? Aleshores, considere que la rotació de banqueta, que sempre és habitual per part del Proinveni, avui ha de ser capaç de trobar a 6 jugadors més enxufats. Per exemple, el cas de Marc Rodilla, que avui és un jugador que té que posar molt en molta llenya en el foc per demostrar que és útil i vàlid per a la rotació. Eixa de Marc Rodilla de xafar i cinc, quantes voltes es come? Perdó. La rada que acaba de cometre Marc Rodríguez... Ah, de passar de quart home. No. En l'aixida, ara, sí, des del cantó de xafar línia de banda... Ah, bueno, però això passa molt, eh? Per això ho dic, quantes voltes es comet? Jo he vist partits de 3-4... Vaig a dir-te que hasta en partits infantils és ja habitual que això passi. Molt bé, aquesta combinació de Marc Unai i Requena. El parcial de 10-0 continua ampliant-se. 32-17 per al Proinveni. Es mira el que combinava ràpidament amb Baeza. Baeza que ho intentava finalment. Serà valor per al conjunt de la cantina de Novelda. Per al club bàsquet Jorge Juan. Seran dos tirs per a Mira, que és el jugador que realment és l'únic que està trobant opcions de cistella, no? Comentàvem aquests 9 punts seguits que encistellava en el primer quart i ara va a la línia de 4-60 per tractar de ja fer dobles dígits en anotació. Bueno, llançava el primer, val pel segon. En este cas, Guillermo Baeza, el escolta del Club Bàsquet Jorge Juan, que falla el segon llançament, valor per al primer. I es queden 9 punts. Es manté en aquesta diferència, 17 punts. A Novelda damunt li falta el seu màxim anotador, que és Mateo Fernández. Una cosa és que te sàpigues superior i una altra cosa és que llances per llançar. Jo no sé si esteu d'acord amb mi, però ara per exemple... Avui anem a veure més d'una d'aixes tir. Ja, però... Bueno, sí, clar. Però jo crec que ara mateix aquest llançament de rodilla tampoc és necessari. Bueno, ell... No anem a dir que està excitat a tope, però sí que és conscient de que si en aquests partits no és capaç de destacar en alguna faceta, de moment, en lectura de xoc ofensiu en el 2-2 en Borja Soriano, està aprofitant. En el tir exterior, dos triples, també. Vull dir, és partit per a gent com Marc. De jugar-se-la, no? Sí, té que intentar coses. De dos Terrades, recupera Requena que falla. Valor per aquí, per al Proinveni. Valor per al Proinveni, units pel bàsquet d'un dia. Valor per als d'Alejandro Mesa. A falta de 4 minuts i 44 segons. Ahí tenim una repetició d'un dels triples de Marc Rodilla. Cap a dins. Juga en directe en Telesafor. Terrades amb Liam, Liam amb Requena. Requena calça el cap, que intentava combinar amb Terrades. Realment el que intentava era la fora del Novelda, no directament. Sí, peus. Ha donat un passe picat a la caiguda després de bloqueig de Terrades i ha fet peus als jugadors de Novelda. Sumen segons, el Proinveni. És Unai que intenta fer-se un lloc.
sense fortuna, baló per Antonio García, ràpidament, per a què va esta, amb el cabreig que li veuen en la cara a Alejandro Mesa. Però és la primera cistella en 5 minuts i pico, quasi 6. Juga Joan, Joan que recupera l'entrada al parquet, Joan ahí com a director d'orquestra amb Requena, Requena ràpidament, Unai de 3. Baló per al Novelda. Això és un toma i daca per a ti, per a mi, per a mi, per a ti. Mira, hi ha una cosa que no m'agrada gens i és este descontrol que estem vivint ara. No sé si esteu d'acord, eh? Però és que Novelda té que córrer i té que forçar. Ja tinc moltes pèrdues. És de veres que abans ha hagut una cistella en contratar, però ha perdut moltes. I clar, això li dona una imatge al partit de corre-carrers que potser vinga més del costat del Novelda perquè són les úniques opcions, sí, que té de fer-li mal. En estàtic va patir més l'equip a la cantina. En estàtic, per la diferència física li està costant molt i això intenten córrer de la mà de Guillermo Baeza. Clar, per a córrer tens que tindre o molt de rebot o recuperar moltes pilotes. I en aquest cas, pues bueno, la que tinguin un rebot ho van intentar-ho. Com es motiva, sincerament? I ara des del pur realisme, no? Com es motiva a un equip que sap que no va tindre l'afició habitual per motius externs i interns i que no va a jugar contra un rival d'excessiva competència com és el Jorge Juan? Com el motiveu? Pues mira, jo tinc un cas, i curiosament és de la temporada que jugàrem contra el Jorge Juan, era el filial de l'Unix pel bàsquet, en aquella època el Gandia Bàsquet. Guanyàrem de 70 punts a l'Almoradí en casa, ja érem primers. Anàrem a jugar a l'Almoradí i perguérem, vull dir. I jo vaig tractar el partit com un o més i la màxima atenció, perquè en gent jove és més fàcil, però jo... de vegades passen aquestes coses i és complicat, perquè torna a repetir, els jugadors saben el que n'hi ha i ells, bueno, el que volen és arribar com a campions, però en aquests partits és molt complicat demanar-los i exigir-los el 100%. Jo el que sol fer com a entrenador és posar-li reptes. Igual no perdre... Individuals, no? Reptes... No, col·lectius, per exemple, intentar arribar a X punts o que no m'anoten tants punts. Cosa així, no? És difícil. El més important és que en el teu percentatge màxim d'aquest tipus de partit si és capaç d'optimitzar el partit. I en això parlem de resultat, de victòria, d'un mínim en el que no pots negociar, com és el treball darrere i la serietat en aspectes com el rebot. I a partir d'ahir que no ocorris ninguna lesió i poca cosa més. És un partit que tenim molt a perdre i poc a guanyar. Per tant, de moment la cosa va encarada en quant al resultat. No hem vist un proinveni que hagi baixat els braços. Alguna situació testimonial i puntual, fallos i errades propers per manca de concentració, però en definitiva l'equip està posat a la pista. Coneguent Alejandro Mesa i la seva forma de portar els partits amb aquesta rotació, fins i tot molt curtes en moments determinats, va fer que sempre n'hi hagin 5 jugadors que estiguin per jugar al seu màxim i bueno, d'això es tracta. Hi ha una cosa que a mi sí que m'apeteix fer menció i és el que ha fet el club, no? com a Units pel Bàsquet, li pot eixir millor o li pot eixir pitjor? Pot respondre l'afició o pot no respondre. Per cert, cistella per al Jorge Juan. Sí, però, de Guillermo Baez una altra volta. Però el que no pots és, com a club, rendir-te de cara a un partit en el que saps que no vas a tindre afició excessiva. I el preinveni el que fa és fer la iniciativa de les falles. Jo, per exemple, que m'he vingut en el Blues of Ayer, sí,
pagaría un euro per entrar. No, no, i ara, lleva de tonteries, no? Parle molt en serio. Que no siga perquè el club no ho intenta. Ara, un altre tema és que l'afició respongo o no respongo. Això és un altre tema. Però que no siga perquè el club no ho intenta. En un mocador, en una parca, en un blusó, en una manta morellana, en el que siga. Un euro, avui. I torne a repetir, com he dit, durant tota la setmana, molta enveja haurien de tindre altres clubs de la ciutat. D'aquestes iniciatives. Però que el club ho intente, no? És que després l'afició respondrà, però que el club ho intente, que meneja a la seva massa, no? No sé què penseu, eh? No, no, és, a veure, tu vens un producte i has de vendre-lo en la millor de les opcions possibles. En aquest cas, si tens que fer una promoció, pues la fas, com és el cas d'este cap de setmana a Prefalles, on ja sabíem que l'assistència podia estar més baixa de l'habitual, i bueno, també que el rival tampoc té un tiro excepcional. Tot això sumat a que fins i tot han dimitit els bigotets, bueno, pues, anem a tractar de que el partit, bueno, es quede a Gandia i que siga un o més sense grans bigotets, punts a destacar. Uns bigotets, César, els que quan van ben donades tots els aplaudim i avui no han respost. I li ho direm, evidentment ja sabeu que cada X temps venen al plató de Fem Esport i quan tornen li ho direm, evidentment. Però no n'hi ha ningú, no, tenim, no podem fer un... És que des d'ací jo no sé com està la sua, però jo crec que està aplaudit, eh? Sí, no, la grada no, està... Molt mal, no, perquè si estan, l'animarà s'escolta des d'ací, no? Tal dia com avui, més que mai. Pues ja. No estan. Així n'ha que sentiria. Ells no diuen, ¿dónde está Marco Oliva? Ah, sí, l'última setmana ho van dir. Ara anem a dir, ¿dónde esteu, bigote? Molt bé, molt bé. Ballereig, on esteu? Molt bé. On està el bigote? Bigote, ¿on estàs? Es van a donar de palos després. Que bueno. No, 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 escolta, s'ho mereixen, eh? També li donen molt, de normal. Però és... Mira, mira, Pau este por, els bigotets. Pau, què tens tu en els bigotets? No, no, res, que n'hi ha que agrair la faena que fan. Que però sí, és amic, molt estrany. Que estem de... Anem a veure, és una penya cachonda, pues, uns locutors cachondos. Hoy por no? ti, mañana por el mí. El dia no? que no estan. A veure si se'ns ocorreix alguna ripia. A veure si ara després posem música i li cantem on estan bigotets, bigotets on estan. És Javi Soler, que ho intenta per si mateix, a falta d'un minut del mig, de la mitja part. Molt bé, eh? Molt bé la cistella, molt bé la recuperació. Sí, després d'un parcial de 6-0. Espectacular i recuperació, que és més de alabar ara inclús. Que continua la repetició, mira molt bé, ahí. Ah, no, no ha pogut. Bueno, és Joan Hernández amb Borja Soriano. Borja Soriano, que sap que físicament és un portent. Però sí, Carlos Parra no pot en ell. És dels jugadors que més està costant-li anotar i probablement vinga per aquesta falta de concentració. És dels que li està costant tindre més presència al partit, tot i que, com hem vist, la superioritat és abrumadora quan rep la pilota. Home, i avui més que mai, la clau com són. Eixa superioritat de Borja Soriano per a disputar este... la lluita en la pintura en el partit en el que van vencent per 11 punts, 34-23, el Units pel Bàsquet Gandia. Frontal Club Bàsquet Jorge Juan. Jo no sé si s'ho vistit. Anem a pensar, mira, ahir, això tots ells han pagat un euro. Cada un d'ells, un euret. Muy bien. Un euro, és que bueno, està molt bé. Regalat. Home, home. Bueno, volia preguntar-vos, no sé si heu vist alguna vegada en algun equip en el que heu perdut pràcticament la totalitat dels partits de la vostra competició. I com s'afronta això de cara al següent partit, al següent, al següent, al següent? Com afrontes el saber que eres
la cenicienta del grup? És complicat, perquè la motivació de ser molt i trates d'animar-los i després posar-los objectius que siguin assumibles per a ells. A veure, jo des del meu punt de vista no he estat en aquesta situació mai, però considero que va per on ha dit Pau, quan tu tens clar que aquesta no és la teva categoria, perquè no tens capacitat de fitxar i puges d'una manera a un lloc on bueno, pues és el teu tope i és una experiència més per al club, per als jugadors, evidentment en aquest aspecte la victòria és relativa, perquè tu ja saps que el camí que vas a emprendre, que és el del descens, però sí que de veres que el competir i eixir els partits d'una manera digna crec que ha de ser l'objectiu d'aquest tipus d'equip. I ja ho he dit jo, tant Carolines com este, el mateix Ontinyent, que són equips, bueno, que el cas de l'Ontinyent és diferent, però que competeixen al seu màxim, no? I això és el que t'ha de deixar un bon gust de cara a valorar la situació real de l'equip. Bueno, molt bé, Unai Zamora de 3, sumant de 3, prèviament ho feia a la perfecció, per cert, Pujalte, José Antonio Pujalte, del Club Bàsquet Jorge Juan. Jo m'imagino que la situació serà complicada i, com bé digueu, els microobjectius, no, per fer-los menció d'alguna forma, han de ser molt, molt importants. Diguem-ne, pues que ara mateix, que a la mitja part no se'n vagin de 40. Pot ser un objectiu, no?, per al Jorge Juan. Jo, més que mirar números, miraria el competir. Sensació, no? Sí. Aconseguir que interiorment no mos avassallen. Estan aconseguint-ho. El Jorge Juan, dins de les seves limitacions, ha aconseguit que dins Borja Soriano no imposara en eixos rebots i cistella, inclús en les jugades de 2 contra 2. Per tant, ara mateix és un equip que comentava Pau ja abans, està competint, ha arribat a competir, que evidentment no té opcions de victòria en quasi tots els partits, d'acord, però en altres partits ha perdut per diferències molt xicotetes i això pues, li dona aquesta sensació de que se fa un bon treball durant la setmana i que els objectius s'aconsegueixen al marge o no de victòries o derrotes. Bueno, pues ahí están els micro, com deia, aquests microobjectius. Nosaltres, a més de 39-25 per al Proinveni, anem al descans. Tornem quan estiga l'assumpte a punt de començar, quan estem veient els més menuts. Bueno, estem veient les repeticions, també. I en el pavelló, és que estem al pavelló, ahí estem, míralos. Això és espectacular, eh? Això és increïble. Ahí està el futur, eh? Ahí està el futur. Bueno, ahí estem amb una internada, per cert, ràpida d'un dels atacants. I cistella, clar que sí! Celebrant-la, com no! Quan portaràs el teu fill així? Bueno, doncs pues en breu, vos assegure que en breu. Descansem. Sí, no, Pau? Descansem. Sí. Descansem. Bueno, pues anem al descans amb este partidàs i tornem quan estigui a punt de començar els desmatxors. Bueno, ahí tienen el pabellón municipal del Poliesportivo de Gandía en este partido en el que estén viviendo la victoria del Preinveni. Mira, vaig a dir-vos una cosa. Bueno, estem guanyant 39-25. He de dir-vos una cosa. No molts, però algun bigotet he vist en la zona de bar. En la zona de bar serà, perquè el bombo està ahí més soles que la una. Més soles que la una. On està el bigotet? Te van a... El bombó no sé. El bigotet, on està? Estem esperant a l'afició fidel, que pues, no està.
Jo crec que el Puchero s'ha sentat mal. El s'ha sentat mal, el Puchero, podria ser. Igual estan jugant algun partit de tenis. No m'ho crec. Ostres, estaves ahí. Has intentat fer-la i deixes... Una deixaeta. Sí. Bueno, arranca, motor. Arranca la segona meitat del partit del Preinveni i el Jorge Juan ho intentava de 3. Guillermo Baez aconseguint-ho. No ho intentava, ho aconseguia. Portarà el jugador del Jorge Juan. Igual més de la meitat de punts del seu equip. 16 punts. Pues porten 28. Ahí Jovi amb Joan. Joan fent la internada amb Javi Soler. Joan amb Jovi. Javi ràpid per a sumar de 2. I ataca el Jorge Juan. Ataca el conjunt alacantí. Intentant sumar i retallar distàncies ràpidament. Ahí hem vist una jugada que la podrien catalogar dins d'eixes que te fan quan no estàs concentrat. Han carregat un costat i després en un bloc cego han deixat soles al jugador a l'aena. Sí, han fet un tall a Iverson, que es diu, i Baena a tallar després. Bueno, Baena no, Baeza, que Baena... Baeza. Perdó. Ho intentava Antonio García, recuperava ràpidament l'Unix pel bàsquet, que feia un atac ràpid, recuperava el rebot Javi Soler amb Jovi, Jovi amb Unai, Unai amb Joan, Joan amb Javi. Javi de 3! No entra, recupera el Novelda, recupera el Jorge Juan. Baló per a Mira. Ahí el tenen, Antonio Mira. Antonio Mira amb Baeza. Baeza que no va ena, de nou amb Mira. Mira que alça el cap. Llança de 3. Antonio García, presència fortuna. Baló per a Joan Hernández. Joan Hernández que fa la seua internada ràpidament amb Unai Zamora. Unai Zamora rodejant l'àrec esfèric exterior amb Jovi Merencio, este amb Javi Soler. Javi Soler, que intenta entrar jugant i combinant amb un Unai, amb un Joan, perdó, que fa una bombeta. Mira, ara que estem en fall, és una bombeta millor que mai, no? Sí, una bombeta. Plaf! I ara acaba en contraatac. Bombeta, quin contraatac rapidíssim entre Jovi i Javi Soler. Més 2, 45-28. Sí, m'estem impressionant. Bueno, pues serà un microobjectiu també d'Alejandro Mesa, que haurà dit, anem a pujar línies. També és de veres que el Proinveni tradicionalment està acostumat a que els tercers quarts siguin períodes d'espolsar-se un poc les males sensacions dels dos anteriors quarts. Teníem males sensacions? Més que males sensacions, sí, la sensació de, per exemple, aquestes jugades, en el primer quart les hem marrat totes, sobretot Borja Soriano, i a lo millor la xerrada del descans fa efecte. De moment el parcial és 8-3. 8-3, 47-28 per al Preinveni, Units pel Bàsquet, Gandia. Ahí està el conjunt a la cantina de Novelda, és Antonio Mira. Ai, perdó, Guillermo Baeza. És que com són els dos jugadors que més ho fan tot en este conjunt, amb disculpes per al Club Bàsquet Jorge Juan, però entre Mira i Baeza, la veritat és que ho estan jugant completament tot. Tenint en compte que no està Mateo Fernández. Clar, és el que deia abans Pau, eh? Que per a aquest equip és pràcticament tot, no? Però és de veure que Baeza avui, que és un, diguem, el segon màxim anotador de l'equip, ha donat un pas endavant i, bueno, està sent protagonista total del seu equip. Ahí tenen a Mira. Mira, combinant amb, precisament amb Baeza. Baeza que intentava jugar amb Mira, però recupera Joan Hernández ràpidament. Joan, que juga amb Jovi. Pam, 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 de 2. Per a sumar més punts. Un més 21 en el Lluminós. Baló per a Pujalte. Pujalte, sense combinació. Mira, té a Mira per davant, combina amb ell. Mira que té l'esfèric exterior. Ahí ho intenta, ho insinua Parra. Parra de 2, ferro i fora, valor per a Soler. Els estem passant tots els bloquets per darrere i no miren cistella. Clar, és el que antes comentàvem, que de quart home és molt raro, però clar, avui és que no fa falta
fer molt més. El parcial ara ja és aclaparador, són 12-3 des del triple. I pràcticament... 12-3 no, 12-0, però dins del quart seria un 12-3. Pràcticament, encara no, però quasi dupliquen en el lluminós. Bueno, s'ha vist també que el que comentaves tu, com motives un equip, evidentment, abans de començar, estàs més limitat, en el descans ja tens arguments per a dir no podem consentir això, no deguem baixar tant, i això és un poc el que estem veient, no? El Proinveni que està tractant de tancar el marcador sí o sí quant antes i dedicar-se a pensar en altres històries més importants. Sí, ara sembla que va a descansar Javi Soler, que així molt bé després del descans, i va a començar ja la rotació, quan encara no tenim 5 minuts de part. Ahí tenim certa part de l'afició que ha vingut avui a veure este partit entre el Proinveni i Nispel. Mira, los... Però... Ja, mira, no. Les coses com són, jo vaig a ser sincer. Està el nostre càmera enfocant, per exemple, ahí tenim de fons a la presidenta. Per què? Perquè no es veuen els bigotets. Estic, de veres, estic indignat amb ells. Jo crec que tu tens algo perquè tu estaves també en la història eixa del Puchero. I jo estava. Dic jo que estaria, perquè tu també te va el rotllo faller. I tu has tingut que vindre a treballar i ells han continuat ahí, vinga, a cantar, no? Home, no, però si eres fidel al partit... Però jo t'apoye, eh? Si, hombre, si has de ser tu i jo... Jo estic en tu, Marc. Les dianes d'ells, pues benvingudes siguen. Però el bigoter avui, un zero faller. No, però s'ha d'animar. S'ha d'animar contra el primer i contra l'últim. Això és així. Ara bé, doncs que disfruten, també. A lo millor és que l'enveja és molt mala. Que mengen fruita, sí. L'enveja és molt mala i a molts ens agradaria estar ahí. Ataca el Novalda. Jo preferisc estar així. Bueno, cadascú jo, no com, vulga. Com la cançó de Barón Rojo, jo he elegido ser lo que siempre seré, hijo de Caín. Jo he elegido ser lo que siempre seré, diu César Banyuls i deia Barón Rojo. Hijos de Caín. Molt bé. Joan Hernández, tan jove i jove amb Joan. Novalda en zona. Bueno, pues ya es el último. O sea, intentan buscar el tiro exterior de Jovi. Reboteja aquí Unai. Si fan zones perquè saben que el nostre exterior no és especialment bueno, positiu. Ara, per exemple, estan en pas. Sonejant, però en pas. Bueno, molt mal elegit de Liam. Ja, però... Podria haver falta, no? Podria haver falta. Bueno, ho intenta Jorge Juan. Li donen un, sembla que amb un 2-1. Dos més un per al Novalda, 2-1 per a el conjunt a la cantilla, en concret per Antonio Mira. Antonio Mira, que és l'altre jugador que està intentant fer d'assistent de Baeza, no? I que ara mateixa, pues, encara que de lluny, segueix en anotació. Baeza i Mira ho porten pràcticament tot en este Novalda, en este Jorge Juan. Llança... Pues jugada de 3. Ràpidament Unai amb Joan Hernández, director d'orquestra d'este Proinveni, que combina amb Jovi amb Joan amb Unai. Apeguem la zona 2-3 clarament, però... Uou! No estem atacant la vez. És molt complicat. Ara ho intenta el... Novalda per mans de Novalda, de Baeza. Ara cantarien aquello de... I se marxó, però com no estan, no ho poden cantar. És Joan Hernández. Joan amb Jovi amb Joan amb Liam. Liam amb Unai, Unai Zamora, que fa la seva internada pròpia, que combina de nou amb Joan Hernández. Joan de 3... Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pam! Com m'agrada veure a Joan Hernández sumant de 3. Com m'agrada que sume de 3 Joan Hernández. Perquè no sols suma de 3, suma també amb confiança, suma amb ganes i suma amb bona sensació. Mira, ahí el tenen. Ahí sí, tu. Típic d'ell, no? Després de vot. Pam! Bueno, való per al Novalda. Novalda, que intenta rimar postures. No miren de fora. És precisament Baeza
Guillermo Baeza, que perd ràpidament l'esfèric en mans de Liam McGirk. Liam McGirk amb requena, requena amb Unai. I... dos tirs lliures per a Unai. Serà doble llançament. Doble llançament. Però Unai Zamora. Bueno, prop de 400 persones. 380, més o menys. Com ho vegeu, això? Bueno, segurament... No, no, si vaig a dir-vos una cosa. No estem molt lluny d'alguns partits d'esta temporada, eh? Pues imagina't que haurem vingut els incondicionals. La qüestió està. Imagineu-se que l'Units pel Bàsquet no arriba a fer la iniciativa de les falles. Què tindríem, 150? Bueno, no ho sé, no, però... No, tants. O sea, no tampoc. És que no, n'hi ha que donar-li enhorabona a l'Units pel Bàsquet, per moure's. Perquè com tenim exemples en els que no es mouen i passa que arriben 150, Pau... Però estàs dient-ho per alguna cosa, no? No, per la setmana passada... El futbol, no? El Club de Futbol Gandia juga contra el líder i es sent més a l'Oriola que al Club de Futbol. És que no, això... Em posa... Mira, bueno, no vaig a dir-ho. És un altre tema, no? No, me claven tots els jardins que faig falta. No és comparable. I entra Adrià Vives. Bueno, pues ahí está el Novelda, intentant arrimar-se, llança de 3, Sant Martín sense fortuna, valor per a Adrià Vives. Té planta, ara ja tenim prou, té planta de jugador, eh? Sí. No, té molt el físic. Per què el rius, César? No, perquè té un físic envidiable. Clar, això va, mira-lo, ahí el tenen, Adrià Vives. El que passa és molt jovenet. Mira com el segueix la nostra càmera. Quin realitzador, quina càmera tenim més espectacular, per l'amor de Déu. Boníssims. Bueno, ho intenta Terrades amb Joan Jan, que llança de 3. Ferro i fora, valor per al Novalda. Sant Martín recuperava i valor per a Mira. Mira, oh, sense, yeah. Mira sense mirar. Sí, mira sense mirar i no nota. Molt bé, molt bé. Ahir estava Terrades amb Liam. Hem posat una marxa més, tant darrere com en l'eixida del contraatac, i això es nota. Bueno, lo importante es que... pam, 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 pam. Com m'estan agradant els triples de Joan. No t'estan agradant? No, que com m'estan agradant. Ah, vale. Estava sense confiança i necessitem això. És on vaig, per això celebre. Crec que Joan Hernández ha d'anotar molt. Falta en el rebot. Joan Hernández, entre oposicions, lesions i situacions personals, ha de sumar de 3 per agafar confiança per a la part complicada de la temporada. 62-33. Bueno, ara sent un poquet d'afició, eh? Qui està ahí? M'hauran sentit. Sí. S'han sentit i han vingut al rescate. Molt cabrit. No, ui, jo sé jo que esta setmana veuré algun pilotet i li ho diré, eh? Jo, no, la veritat és que físicament no es coneix, sinó també se ho diria. Bueno, ahí tenim a Marc Rodilla amb Adrià Vives, la combinació de la joventut. Este amb Requena, molt bé! Que bonica esta d'Alejandro Requena. Entre companys d'Oliva s'entenen. Això no ho ha de dir. Els Oliveros. Conexió Olivera. Combinació Francisco Brines. Gandia Bàsquet, descens de fons, Sant Martín. Ell sols ho intentava fer-ho tot, sense fortuna. Passes. Mira, mira, Adrià Vives. Adrià Vives, que fa la seva internada, que juga amb Requena, que Requena que s'alça. I que sí, que no, que sí, que sí, que entre, com no d'entrar. Bueno, i ja podem dir que el partit està molt clarament decantat. D'aixos 14 punts que teníem al descans ja estem en 31. Per tant, parcial de 10 a favor. A mi el discurs dels entrenadors, de sols donar-ho per vençut quan està... Ja no és per el resultat, és per la dinàmica. Hem vist que en el descans s'ha posat una marxa més i això ja implica
que la teua superioritat teòrica es manifesta. Mira, en el joc. Però és que... De nou, combinació Olivera sense fortuna, en este cas, És que s'han posat en zona, però estan deixant molts espais. Pues ha hagut tècnica, no? Eixa Adrià Vives no pot rebre ahir. O la que ha clavat Terrades. És que estem penetrant molt fàcil i doblant balons a jugadors no especialment grans. Soles, baix de cistella, sense apenes oposició. Bueno, ells també tenen el que tenen i sense la seva referència ofensiva més important tampoc tenen ja ninguna motivació per anar sumant objectius en el partit. No? Quan tant s'acaba, per ells millor també. I ho intentava Vives en el primer llançament, anirà pel segon. I Requena que ha anat a dir-li, bueno, va, tranquil, que jo sóc que Oliva t'apoya. En una fase d'ascens i... Molt bé! No, havia clavat el de la tècnica. 2 de 3 en tirs lliures. 2 de 3, ahí estava, 63-33, duplicant la diferència. El tir lliure de la tècnica l'ha tirat a Requena. Ahí, intentava aquesta combinació Antonio García. Molt rebotejat. Eixe passe per a que continuen les mans del Novelda. És el que aguanta Antonio García, amb Antonio Mira. Combinació d'Antonios. Es Mira. Jugant ràpidament per a sumar. No, finalment, való per a Unai Zamora. Per a Alejandro Requena. Requena amb rodilla. Té una mà alçada. Ràpidament Vives de 3. Està en confiança, sense fortuna. Bueno, el més important és que no se ho ha pensat, no? I això, tot i que era un tir precipitat i ràpid, en el context del partit que està, pense que bueno, n'hi ha que fer-lo. El que sí que ha sumat de 3 és Sant Martín. Wow! Pam, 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 pam. La donada de 2? Sí, la donada de 2. La donada de 2? Ah, no, sí. Sí, sí. La donada de 2. Sí, sí, sí. 68-36. Bueno, com veiem, la capacitat... 68-36. A veure si s'arreglen. Puja, puja-li. Ahí, ara sí. Ahí està. La capacitat ofensiva del Jorge Juan és molt limitada i ara mateix tenen poques coses a la que agarrar-se. Vau comentar baixa zona 2-3, però és que és una zona 2-3 molt, molt blana, sense arribar, sense manejar-se, sense ajustar. És un poc deixar-se portar, i el que comentàvem. Ara mateix, poques circumstàncies el podem ficar dins d'un partit que està clarament decantat en el marcador, degut a eixa marxa de més que ha posat el proïment i després del descans. I el que comentàvem, la forma de motivar pues, probablement siga més limitada, però tens el descans per a exposar arguments com a entrenador i demanar i exigir més coses a jugadors en un partit en el que eres conscient de que has de guanyar-lo sí o sí i evitar mals majors com podien ser les lesions que en aquests partits de vegades solen aparèixer. Bueno, pues partit que està pràcticament decidit, 68-36. Bueno, a poc anem sentint a una penya i a un pavelló més faller que mai. Jo avui m'he vingut en el blusó per dir anem a animar al món de les falles, també, claro. Vos vull veure a vosaltres... No sou fallers, vosaltres, no? Ja veure, no. Jo estic casat en una exfallera major. Ojo! Ex no! Qui ha sigut fallera major ho és tota la vida. Bueno, pues, en una fallera major. O sea que de quin any? En 90, crec recordar. I es va vestir l'any passat en el 75 aniversari? No, ja diguem que és exfallera. Ahí sí que és exfallera, no? Exfallera. Però sí que vivim les falles d'una altra manera, no? Les vivim al carrer i fem convoy amb els amics, però no dins de cap comissió fallera. Molt bé. Però, tot i que tenim arrels de família dins de les comissions, tant al Prado com a Cris Rey.
Per tant, sempre dos grans falles, et deixem caure per allí. Ahí està, les arrels falleres de César Banyuls, que a part de bàsquet, que sap molt, també sap molt de falles. Bueno, t'he de dir que la meva neboda ha sigut millor actriu revelació del teatre, Júlia López Banyuls. En el Ligorio Ferrer, que es va donar ahir. Sí, correcte. El meu germà ha sigut també 3 o 4 anys, no, 4 o 5 anys millor actor. El meu cunyat Paco Sellens també. El teu germà l'ha vist en el Mosquit, el teu germà. Pues fàcil, perquè ell es deixa portar més que jo. Però ja t'he dit que tenim ahir... Ma mare també va ser reina... de, no, reina la festa en els anys 50, en la falla Màrtir. La meva germana reina la falla Cris Rei. O sigui que jo no sóc faller perquè no vull, però... Perquè no vols. Família tinc. Tu, Pau? No, no. Jo res. Tu t'oblides. Ell està per desvi... No mis la paraula. Jo, bueno, pues... si poguera, me n'aniria ara en falls. No, home, no, això no ho digues mai. 27-36, l'Arxena va guanyant en Molina. Sí, passarà el... A veure, com deies, què ens convé ahir? A veure, filant molt pri, si l'Arxena guanya en el triple empat, si es guanyara de 1, és l'única opció per a que el proveïment fora primer. En el cas de que guanya més de 1, l'Arxena seria l'equip... primer en aquest triple empat, però que considera que és molt irreal. Però que hauríem de perdre? Dos partits més? 3 de 4. No, clar. I que ells ho guanyen tot, que és possible que ho guanyen tot. Ells sí, però nosaltres no. 3 de 4. Tenien que perdre. Jo em quedo més en la dada de què passaria si quedes primer o no, o segon del grup E, sencer. Sí. És a dir, ja. De perdre o que guanyar front a Llíria. Això jo penso que passa per guanyar la setmana que ve en Múrcia. Si nosaltres guanyem en Múrcia la setmana que ve, i ojo, és molt complicat que no siguem primers. Perquè si guanyes a Llíria, t'enfrontes a segon del grup A, que és el nord, i tercers del grup C i D. Un segon i dos tercers. Sí, i si perds, t'enfrontes a primers del centre i de Catalunya i un tercer, el del nord. Ostres. Vull dir, la diferència és molt notable. N'hi ha que ser primer, eh? La diferència és molt notable, eh? Però és que ja no és que has de ser primer, això t'ho jugaràs contra Llíria. Contra Llíria? No, no, clar. En eixa final contra Llíria. El tema és que es jugarà en Gandia o en Llíria. Si ara mateix acabarà la lliga, eixe partit es jugaria a Gandia. I jo entenc que el faríem en directe en Telesafor. Però, bueno, ja parlarem. Temps n'hi haurà. Estic així clavant-me jo faena sense saber, saps? Que estem... És que m'ha mirat ahir Raül. No sé. Quan dic Raül, em referís que Raül García, director de comunicació i màrqueting. Bueno! Estem en el pavelló, estem en esta victòria, sí. 70-36 del pavelló, del primer. Ojo a l'equip que tenim, perquè estem jugant amb un pivo, per dir alguna cosa, que és Terrades, i la resta, la gent jove, més Lía. El Quintetes, Liam, bueno, pels que veig, Liam, Vives, Rodilla, Requena i Terrades. És un equip molt jove, eh? Molt jove. Bueno, molt jove sempre, realment, eh? Però este, sí. Excessivament jove. Ara que entre David Bogdan i encara més jove. Jo suposo que el farà jugar alguns minuts, no? Conforme està el partit. Sí, suposo. Serà el seu debut, no? Pues... no ho sé. Bueno, 72-36. No, bueno, el partit crucial per saber si serem primers o segons, o si es pot disputar el partit final entre Gandia o Llíria, tot s'ha de dir que, és a dir, el partit de la setmana que ve, entre el primer i el UCA Múrcia, mireu si li donen importància, des del club, que el dia de l'ofrena
és a dir, el 18 de març, es dormirà en Múrcia i el partit es disputarà diumenge a les 12 del migdia en el pavelló de Múrcia. Què vinc a dir amb això? No, i això ja em posa... No, no, em posa serio. I és que des del club li donen molta importància a ser primer i jugar eixa final en Gandia. És que la té. És molt important. Sí, la, no. A veure, jo sé que això ja no és una qüestió d'Alejandro Mesa i de Manu, no, perquè clar. Ells van al partit, no? I més allà d'avui, de la setmana que ve, no deuen d'anar. Però és de veres que pensant en aquesta primera plaça, en el moment que estiga matemàticament aconseguida, el següent objectiu és quedar per davant del Llíria. Clar. Per tindre el partit a casa, no és el mateix. Jugar-te la classificació en Llíria per la fase, el grup en aquest cas, la classificació ja la tindries, no el mateix jugar-te amb el Pla de l'Arc que a Sia Gandia, ni per aquest motiu. Jo crec que l'únic equip ara mateix que pot fer-li doblegar, no, el genoll a l'Units pel Bàsquet és l'UCAM. Sí, és l'UCAM. I per aquest motiu dormiran el 18 tot l'equip en Múrcia per estar frescos el diumenge i enfrontar-se a UCAM i intentar fer aquest factor canxa en positiu. Després passarà el que passarà, eh? Jugar diumenge matí en plenes falles... Bueno, però és que són murcians, no tenen ni idea. Ja, però me referís que és jugador del Gandia. Home, no, però ells viuran la crema com si no hi haguera un demà. Però l'ofrena no. Per cert... L'ofrena no. Dit tot això, m'imagino que també serà molt important quedar primer o segon. I vull dir, i ahir va un pas més enllà, no? Ser primer o segon i ajuntar-se a rivals com Salou, sobretot... Huesca, efectivament. Salou va comprar o li van regalar la plaça. Huesca. És molt important per el fet de eixa seu de la fase d'ascens. Perquè Gandia la demana, evidentment. Però si tu t'ajuntes a Huesca i estàs per davant, ho tens o més fàcil o més difícil. Vull dir, és que tot va... Això és una jugada d'escacs, no? I tot suma per a ser seu, per a ser primer, per a tindre rivals més senzills. Bueno, n'hi ha molt que fer ahir. Que sembla que són partits secundaris, però no, realment no és així. Pues bueno, la primera final, la setmana que ve, contra l'UCAM Múrcia. Pensava que anaves a dir alguna cosa més. No. M'ha quedat pensant l'acció que estava fent Adrià Vives al poste baix, que ha buscat jugar-li d'esquenes al seu rival. Perquè hem de dir que està jugant-se un partit, també. No, clar, sí. Que hem entrat en fase especulativa i, clar, moltes voltes... No pots evitar-ho, no? Al final, sí. En una situació en què vas guanyant 74-42 front al colista, bueno, pues el dones per guanyat. Ahir ho intentava i se marxó i a su barco le llamó Libertad, el Novelda. Valor per a Liam McGeer, Camp Terrades, que suma de dos, 78-76-42. I... Jo, per que escoltar, jugar contra el primer de Madrid no vull ara mateix. Bueno, que normalment és el Madrid, però dimitís d'accedir. Sí, però no m'estranyaria que este any no renunciara. Jo ho vas dir fa un temps, recordeu que Baskonia venia com a tercer, eh? Però era una tercera plaça fictícia, perquè va reforçar l'equip en un jugador de l'Eport, que realment pues bueno, no tenia res que veure la dinàmica de l'equip durant la lliga a la del que va vindre. Amb Sissoko, recordeu. Va jugar l'altre dia a l'All-Star de la NBA. Molt bé. En els rookies. Sí. Que ell encara no està a la NBA, però van... La Lliga de Desarrollo, no? Van jugar un combinat de jugadors de la Lliga de Desarrollo i el van criar. Pues així va estar, en Gandia.
El seu últim partit en Europa va ser contra l'Unis pel bàsquet. I va ser molt comentat, a més. Sí. Sobretot per allò de... que li van perdonar... les ajudes arbitrals, li van perdonar una doble tècnica... Bueno. Home, jo ho tinc claríssim. El que va passar, el que José Anquerejeta va fer així... Lo de Querejeta no té nom. No té nom. Anar al final del partit i fer plorar a l'àrbitre que teníem, que perquè ells van perdre el partit el dia anterior. I després veure el que fa Sissoko, que se suposa que venia per si d'un comentari racista, però dona igual. Si ell pensa que ha sentit una cosa, o inclús que haver sigut de veres, el que va muntar era fruit de mereixer una tècnica. I els dos àrbitres van fer el loco i fins i tot van a la taula, va colpejar... Va ser molt heavy. Jo crec que aquests àrbitres es puntuarien molt a la baixa en aquest partit. Però bueno, això ja és passat i allà que Querejeta, que li vaig haver en lo personal... Imaginat, bueno, és que no anem a entrar ahí. Anava a dir, imagina't que un dels presidents més importants d'Europa se te clave a tu en un partit de Liga, Eva. És que, bof. Home, ja. Querejeta té la fama que té. I en el seu fill jugant. Bueno, anem a comentar este partit. Bueno, això és una altra cosa, que... Anem a comentar, si vos sembla, este partit. Sí. Perquè allò va... Bueno, recordem com es va posar Pau, eh? Sí, quan avui intenta... Sí. Molt bé, eh? Sí, sí. Se'n recordeu? A Pau li anava la vida, no sé per què. Molt bé! Bueno, me diuen que un d'aixòs fàrbits va pujar a Le Plata, per cert. Pues si va pujar, me sembla que... M'informen que va ser... L'estament arbitral en el bàsquet també té una fuga d'aigua. Perquè no van saber portar la situació. Bueno, 80-44. Va. I entra David Bogdan. Pues hala. Un altre jugador d'Oliva. Oliva al poder. Oliva Power. En este primeni són tres els jugadors que estan en l'equip, en general. Bueno, que feia marca. Ahí, aquí li passava sense mirar, recupera ràpidament des de contra. Evitable la falta d'Adrià, però bueno, més val això que no que el facin una cistella fàcil i encara t'emportes la bronca de l'entrenador. Bueno, primer llançament llançat per, en este cas, Antonio García, fitxatge d'esta temporada de l'Illicitano, que el segon la nota i suma ixe 80-45. És Marc Rodilla amb Terrades ràpidament. Intentant combinar amb un Adrià Vives, que està sumant minuts i més minuts. Experiència i més experiència en Lliga EVA. Baló per al Novelda. Baló per a Antonio Mira. Antonio Mira ràpidament. Per a combinar en la pintura, intentant palmejar el jugador de Novelda, Antonio García, combinació d'Antonios. Finalment, baló per aquí. Què ha passat? Conteu-me. Ella li la piten per Junior. Sí, vols dir que si fos Borja no li apitarien? Ni de lluny. Dir Borja per dir un. Sí, no, ni de lluny. Pues llançarà García. No, no, no. Llançarà Parra, perdó. Carlos Parra. Primer llançament, va pel segon. 80-46. 80-46, que ha notat el primer llançament. 3-22, ara mateix, 46 en el lluminós rival. I si vols més informació, Marc,
de com li va a l'Archena, més 7, 36 a 43 al descans. Ahí tens Alejandro Vera, per cert, i el Rafa Llopis, els dos lesionats. Està estudiant. Està fent deures. Què estaran, mira, fent? Què estaran pensant? Quantos dos más dos? Li pregunta Vera a Llopis. I estan dubtant, eh? Llopis crec que ha dit 4. Bueno, pues cert és... Què voleu? No, bro, no, perdoneu-me, és que m'estan enviant informació. Sí, ja sabeu pivotets. Com és la gent. I confirme de veres que va pujar a l'Ep Plata, eh? Per la Federació de Castella i Lleó. Pues, Castella i Lleó. Premio, el àrbit de la final front a Baskonia. El premi gordo per a ell. De veres, m'han enviat, sí, m'han enviat els àrbits que van pujar a l'Ep Plata d'aquesta temporada. I un d'ells és pues no el de la si final. No sé si tindrà que veure, a lo millor, que el president de la Federació Espanyola va ser jugador de Querejeta. Què insinues? No, ho dic perquè és de veres, no que hagi passat res. És, això és una dada objectiva. Carvajosa va ser jugador de... La que ha fallat ahí Borja Soriano. No, n'ha fallat unes quantes, Ah, però esta la més clara. Ahí ha de desmaixar-la. Bueno. Bueno, anem. 80-46. Mira la diferència, eh? Ojo. I arriba el pit. No, perdona, li arribem tots al pit, eh? Anava a dir-te. Això és la imatge que hem vist. Però si ara jo entreviste o qualsevol de nosaltres a Borja Soriano, ens passaria igual. Bueno, llançarà de dos, de un, perdó. Llançarà de un... Un dels jugadors d'este Novelda. Bueno, Marc, i ara avui on està la festa? Tu que estàs en el mercat. En el mercat no, jo no falla, mercat, eh? En el mercat te referis. Avui ja doneu... Jo no vaig a dir que estic calent. En el mercat. Però, bueno, avui n'hi ha prou festes. N'hi ha verbenes i coses. Sí, totes les falles fan el dissabte de prefalles. En Vilanova està la Elegant, per exemple. En Beniapa està el sopar de tortilles. Bueno, n'hi ha empres falles. Pau, tu i jo a la pizzeria a dormir, que demà tenim partit. Exacte. Estos que s'ho passen bé. No, però es pot anar al Prat i després a la fàbrica. Però si demà n'hi ha partit. Ja no, jo no vaig així. Ah, vale. Apuntat. Però com preguntaves... Jo estic per anar a la fàbrica. Bueno, ho intenta, Rodilla. Ho intenta l'Unix pel bàsquet. Ahí tenen a Rodilla. Rodilla amb qui? Amb un d'aixòs júniors. Amb Bogdan. Rodilla de 3. Que no. Ho intenta de millor des de dins. Sense encert. Pels minuts portem 60 nota. Ahí està, mira. Molts. Quina falta de pitem per ser júnior, eh? I si és de Bogdan... I és igual que els passos. Falta de Bogdan... Igual, els passos que li han pitat també. Però una falta molt absurda. Jo crec que avui debuta Bogdan. No havia jugat ni un sol segon abans, no? No? Sí que havia debutat ja. Bueno, m'informen que sí que havia debutat. Entenc que fora, en casa no. Pues no, jo no sé si recorda que va ser en casa. No sé per què. Bueno, Marc Rodilla. Rodilla, cognom, balocentístic com ningú, amb Borja. Borja amb Jovi. Jovi amb Bogdan. Bogdan de 3! Ui! Quasi ho celebrava com una victòria al pavelló. Recupera el Novelda. Novelda per Antonio Mira. De nou és Bogdan el que fa este rebot. Este combina amb Marc Rodilla. Marc Rodilla amb Jovi, Jovi amb Bogdan. Llança Bogdan, demana l'afició. Este amb Soriano, Soriano amb Vives de 3. Recupera el Novelda. Recupera el Novelda. Baló per al Jorge Juan. 80-48. 80-48, continua el conjunt d'Alacantí. És Antonio Mira. Mira intentant combinar amb Parra, però amb falta.
Serà llançament de tirs lliures per al conjunt d'Alacant. Serà llançament per a Carlos Parra, el jugador més veterà del conjunt d'Alacantí, amb 39 anys. Bueno, falla el primer. Bueno, està ben informat, és que, clar, sí, la informació va en directe, eh? Això és immillorable. M'informen que el proper partit a casa és front al Servigroup Benidorm. I així es farà un vi d'honor amb tots els patrocinadors. Els que no estan convidats, la penya i el bigotet, per no estar avui. Així no és fàcil. Ja li ho dic jo ara, això. Això no, no és cosa del club, ho dic jo, eh? A Javi Ripoll no se sentarà. Javi Ripoll no es mereix... Ni l'aigua que veu. Ni l'aigua que es veu. Van a prohibir entrar al pavelló. Hombre, se ho mereix. Això sí que se ho mereix. No... Estarà venent-li arena humor en el desert, que és d'ella. Va. També anem a dir que el cercle central feta. Pot ser que el porte ell. No anem a negar-ho. Però, escolta'm, que no està avui així. Ah, no, no està. Jo no l'he vist. Jo no l'he vist. Tu l'has vist? No, jo és que de la taula de comentarista no em meneig. Jo no l'he vist. Bueno, bona nota. Va, anem a parlar de bàsquet. 80-50, 30 amunt. Jo crec que ahí es queda, no? Sí, probablement, no sé si van intentar que Bogdan... faci algo, jo què sé, o... Mira-ho, antes que ho diu. Precisament. I ahí està, final. Final del partit, més 30. Marcador rodó. Bueno, va, avui n'hi ha poc de comentar, però comenteu-me coses, digueu-me coses. César, Pau. Ells s'han complit els tràmits, hem guanyat... de manera clara, molt bon tercer quart, i res, la millor era això, victòria i ninguna lesió. El que comentàvem, no? En poquet, en aquest tercer quart, i han eixit espolejats per Alejandro Mesa i per Manu, se n'han anat clarament a l'electrònic, i a partir d'ahir, això, que tots acabaren el partit, Sánchez Estalvis, i a pensar en aquesta xicoteta final que tenim davant de l'UQAM, per allò de que tenim que ser primers i a més per davant en victòries i derrotes del Gíria per el partit de desempat a casa per a elegir el grup. Per tant, tot va encarat. Esperem recuperar a Vera la setmana que ve. Lo de Llopi va per més llarg. En definitiva, un partit on l'afició ha acudit fins i tot més del que podia esperar-se una setmana prèvia a la setmana fallera, i poca cosa més que comentar, perquè ara mateix tan sols repetir-li aquesta dada del calendari que diu que anem a jugar dels quatre partits que ens queden, els tres darrers seran a casa, Benidorm, Infante, Begastri, i el dissabte que ve l'equip dormirà a Múrcia per jugar diumenge de matí davant d'eixe UQAM Múrcia. Alejandro Mesa, entrenador del Units pel Bàsquet Gandia. Bueno, en primer lugar, cuéntanos esta victoria, ¿cómo la has vivido? 80-50 frente al Novelda. Bueno, yo primero agradecer a la afición que haya venido, creo que ha habido una buena entrada, sabiendo que las circunstancias que teníamos hoy en Gandía, y la verdad es que creo que han respondido, así que muchas gracias a todos por haber venido a arropar al equipo. Y nosotros, el partido, pues bastante cómodo, que era algo que podía pasar, que teníamos en mente, intentar cerrarlo lo antes posible para evitarnos sustos posteriores, y así ha sido. Sobre todo, en la primera parte, a lo mejor un poco más pues a tirones, ¿vale? Hacíamos buen baloncesto, luego nos relajábamos y nos volvían a coger, pero creo que el inicio del tercer cuarto sí que
sí que ha marcado un poco la diferencia y así hemos tenido al final un partido tranquilo. ¿Cómo se motiva un equipo frente a un rival colista en el que a priori sabes que vas a ganar, entre comillas, con cierta facilidad? ¿Cómo se motiva para jugar en condiciones? Pues te digo lo mismo que les he dicho durante la semana y sobre todo en el descanso, que no lo estamos haciendo, intentando sacar la mejor versión de cada uno. La primera parte no lo hacíamos, estábamos siendo un poco egoístas y en defensa bastante pasivos, y les hemos pedido eso, que intentaran jugar su mejor baloncesto para seguir dando pasos hacia adelante. Yo creo que la segunda parte sí que se ha visto y ese es el camino, creo, aparte de los partidos, las cuatro sesiones semanales, competir contra nosotros, somos el mejor equipo del grupo y eso es lo que nos tiene que hacer ser mejores después. ¿Te sientes como el mejor equipo del grupo, sin lugar a dudas? Hombre, ahora la clasificación dice eso y yo creo que tengo la mejor plantilla, sin duda. Tenemos un equipo muy competitivo, un buen grupo, creo que tenemos todas las posiciones bien cubiertas y creo que lo mejor que tienen ellos es que pueden competir día tras día contra ellos mismos, que es lo que les hace ser mejores. Ahora viene un UCAM Murcia contra el que a lo mejor clasificatoriamente para el grupo de B no es del todo importante, pero sí para aquello del coeficiente y de ser mejor primero y jugar en casa, esa final que, viendo los rivales, sí que es muy importante. Sabemos que os concentraréis en Murcia la noche anterior, que jugaréis a las 12 del mediodía del domingo. Es muy importante para vosotros ese partido, claro. Yo creo que todos los partidos son importantes para ir quitando partidos del calendario. Y UCAM también, porque aparte es un gran equipo con jugadores muy buenos y determinantes que nos pueden hacer las cosas muy, muy difíciles. Y bueno, hay que ver, sí que es verdad que lo tienen complicado. No sé, yo sé que iban ahora en la prórroga contra Begastri. No sé si al final han ganado o no, pero si han conseguido ganar y Archena gana Molina, que de momento estaba ganando, aún tienen opciones de seguir peleando por la segunda plaza. Entonces seguro que si eso pasa van a salir sabiendo que no tienen red y que nos tienen que ganar sí o sí. Por lo tanto tenemos que estar muy, muy concentrados para hacer un gran partido y podernos traernos la victoria a casa y seguir quitando otro partido del calendario. Poco a poco, y ya siendo realistas, ¿os sentís campeones de grupo? No, te lo digo sincero, porque al final seguimos a dos partidos, entonces tenemos que dar un plus. Vamos a UCAM ahora y luego vienen dos rivales, Benidorm, que siempre nos tiene ganas, Infante, que es una plantilla muy, muy compensada y equilibrada. En la ida ganamos bien, pero ellos tenían casi más bajas que nosotros, por lo tanto aquí no se verá el mismo partido. Por lo tanto, nos queda mucho trabajo y tenemos que hacer un trabajo muy, muy serio del día a día y en los partidos para por fin poder decir que estamos primeros. Bueno, pues enhorabuena y muchas gracias. Muchas gracias, Marc. Bueno, pues palabras, paraules de Alejandro Mesa, entrenador del primer Unispelo de Segandía. Nosaltres despedim, com cada dia, així, al centre pràcticament del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, d'este Isma Cantó Forum, amb el blusó, com no, de Telesafor, apoyant aquesta iniciativa que ha fet el club. Tornem en el proper partit, com sempre, i com no, sense oblidar-nos de tots els directes que anem a fer en aquestes falles, que no són pocs, que són moltíssims, i els podran veure, com sempre, totes les falles, on sempre, en HD a Telesafor. Espero que estiguin disfrutant des de cap de setmana. Ens vegem a falles, ens vegem a Telesafor. Disfruten del cap de setmana i fins la pròxima.